Ara li correspondria, senyor Rius. Sí, gràcies, president. Anem a veure, senyor Segarra. Efectivament, i ho hem dit des del principi, els veïns no es mereixen el retard de la treta del trànsit de sang fora de Pedralba. Coincidim tots. El PP sembla que no ho tenia tan clar, perquè va presentar el primer projecte abans del 2006 i l'adjudicar en el 2015. Sembla que no tenia tanta pressa. Vostè diu, ara es preocupa. Quan jo li dic que davant d'un conflicte, quan hi ha un conflicte, si hi ha consens entre totes les parts, és molt més ràpid que si hi ha una part en la qual n'hi ha conflicte, perquè fent ús dels seus drets reclamaran el que toqui. I vostè està d'acord amb mi que la ciutadania té aquests drets, com ja has començat a exercir en Pedralba últimament. Diu que els tècnics ja han parlat. Si vol, reitere i és textualment el que ja he dit abans que deia l'informe. Es valorava des d'una vessant econòmica i que no s'havien tingut en compte altres criteris. Això està textualment en l'informe i ho ha vist vostè igual que jo. Vostè diu, ara, negociant amb el PSOE, que està d'acord perquè l'interessant és posar sols coses positives en la moció. M'apunte esta, que el PP considera positiu malbaratar el parc natural. Tornem a insistir, la variant sí, però no pel parc natural del riu. Si hi ha un ampli consens i amb la complicitat de les administracions implicades, aquesta obra no tardarà des del 2006 al 2015. Podrà estar executada en breu i ser una pronta realitat. Si s'encabotem en mantindre un projecte desfasat, l'origen ve d'abans del 2006, que no respecta la realitat climàtica actual, no s'adapta a les circumstàncies actuals i defensa el patrimoni més gran que té Pedralba, si es fa, serà tard i mal. Per això, reitere, sí al desvío, però no per el río. Gràcies, president. Gràcies, senyor Rius. Senyor García. Poco más que apuntar, ¿no? Quizá reiterar que, bueno, pues no sé si afortunadamente o no, no estamos en una fase en la que tengamos que valorar la idoneidad por lo que nos trasladan los técnicos y por lo que planteaba el señor Rius, en valorar la idoneidad del proyecto, sino estamos en la fase de cumplimiento de la legalidad a un proyecto adjudicado. Y eso es lo que tenemos que valorar desde aquí. Probablemente hace 10 años, hace 8 años, pues se podría estar hablando de si era idóneo o no idóneo en el periodo de alegaciones, pero en estos momentos estamos en una fase completamente diferente. Por tanto, nosotros hemos hecho las aportaciones que consideramos que tendría que haber. El Partido Popular las ha aceptado y nosotros respaldaremos esa moción. Gràcies, senyor García. Senyor Segarra, vol acabar? Sí, breument. Tan sols per afegir alguna cosa que és important. El senyor Rius sempre està parlant de qualsevol altra. No la que és determinant en els tècnics, de qualsevol altra. En el temps actual no n'hi ha qualsevol altra presentada. No n'hi ha ninguna més. Sols està esta. No existeix ninguna més. I en els últims 4 anys no s'ha presentat ninguna més. No pot haver una elecció entre esta i qualsevol altra quan no s'ha presentat ninguna. I vull que quedi constància d'això. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Segarra. Passem a la votació. Primer votarem la proposició del Grup Popular. I després... Senyor president, una qüestió d'ordre. S'ha presentat una esmena in voce i el Partit Popular ens agradaria escoltar com ha quedat exactament, al ser in voce i no haver tingut el text. La tenim així físicament. Sí. La proposta d'acord. En la parte expositiva se suprimen las 3 líneas del segundo párrafo de la segunda página que decían un proyecto que siempre ha sido obstaculizado desde fuera del Ayuntamiento de Pedralba y desde fuera de la Diputación. Esas 3 líneas se suprimen, de tal forma que el segundo párrafo de la segunda página empieza diciendo: siguiendo con la cronología del procedimiento, este no tuvo oposición en su tramitación en ningún momento
hasta que fue interrumpido en febrero de 2016. Sigue todo el párrafo exactamente igual hasta que en el final termina diciéndose declaración de impacto ambiental, pudiéndose poner en marcha las obras. Punto. Terminaría ahí ese párrafo. En el siguiente párrafo se añade a lo que consta ahí en el último párrafo de la segunda página y adjudicación de las obras. Si quiere que la lea entera, la vuelvo a leer entera. Acabo d'enviar al grup de portaveus la moció definitiva que m'han passat. ¿Vale, señor Rius? Pero si vol seguir, acabo de pasar. Y en cuanto a la propuesta de acuerdo, solo hay modificación del primer apartado, el apartado número 1, que lo leo completo. Se elimina la parte final del primer apartado 1 y se sustituye por lo que ha dicho el señor García. Quedaría de la siguiente manera. La Diputación Provincial de Valencia quiere expresar, por medio de esta propuesta, su apoyo y determinación al inicio de las obras, a su ejecución y finalización de la variante sur en el plazo más breve posible, siguiendo con el principio administrativo de prudencia y estricto cumplimiento de la legalidad, como se ha hecho durante todo el procedimiento. D'acord? I aquesta és la moció que passaríem a votar. Passem a votar-la, pues. Vots a favor de la proposició. Entenc que PSOE i PP. La Vall ens uneix. Abstenció. Abstenció. Vox. A favor. A favor. Ciudadanos. A favor. A favor. Compromís. En contra. En contra. I ara passem a votar l'esmena presentada per Compromís. La Vall ens uneix. Abstenció. Abstenció. Vox. Abstención. Abstenció. Ciudadanos. En contra. En contra. En contra. Sí, en contra. PP. En contra. En contra. I el PSPB. En contra. En contra. Molt bé. Seguim endavant. A favor, Compromís. I a favor Compromís. Una esmena de Compromís. Passem